Res, ara toca el moment trist. Jo sóc el presentador, però també us deixo també fer un missatge a tots. Canta la cançó. Little brother, na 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 na, na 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 na. Està sent molt lamentable, això, va. Està sent increïble. A mi m'agrada. No. Jo, La nois, calor que fa aquí, és que no els hi diré a ells, perquè ells no m'importen. També sí que m'importeu, però com sou pocs. I no ho veureu. I no veureu això. Aquí podries dir una borrada que ningú t'escoltarà. Ja he dit. Bona segona temporada. Jo he de dir que ha sigut un any molt maco. No, ni primera ni segona temporada. Les dues conjuntes. Ha sigut un projecte que ens ha ajudat molt a passar l'any d'uni que hauríem d'haver... O sigui, que podríem haver passat. I jo crec que hem après molt a treballar junts, no? Hem tingut moments difícils, no? Algun complicat, jo soc una mica vago, ho entenc. Bueno, hi ha moments durs, però sempre acabem on acabem amb aquest podcast, sempre sé que seré gran i estaré orgullós. Serà sempre un framer. I miraré aquests vídeos i diré, hòstia, i ploraré. De lo bé que ens ho passàvem, de lo joves que érem. Veuràs el vídeo del Borja? I de la il·lusió que teníem de fer un projecte i de tirar-lo endavant. I és el que estem fent. Per molt que ens vegin 10 o 20 persones, doncs mira, nosaltres som feliços i avui ens ho hem passat molt bé, no? Que és el que buscàvem. Una tarda... Una tarda... Des de les 4:30, No, i crec que és el capítol on més satisfets ens quedem tots, que hem parlat de tot, no? Sí, no, saps que a vegades acabàvem i deies, merda, m'he quedat sense dir alguna cosa? No, tranquils que ho hem dit tot ja avui. I esperem tornar. Jo és el que dic, que esperem tornar a estar junts i fer això. Frame a frame, perdurarà, no perdurarà. Jo crec que serem avis i podem seguir fent això. No, per què no podem? Perquè... Serem com un bollero. Què? Que ets una bollera. Carlos Bollero. Sí. No entenc la metàfora. No és cap metàfora, és una referència. És un crític de cine que té 70 pau. Però què ens impedeix a seguir fent això? Oi que ens fa feliç? Mira el calvo de Sense Cine, Alejandro. El que feliç és. Ja està. Vale. Saps que el van hackejar l'altre dia? Ai, pobre. Al Twitter, i van ficar com los calvocoins, en plan, com una criptomoneda falsa. Vaya. Sí, bueno Carles, com a data. Algú has de dir? Has de dir alguna cosa? Jo he de dir que m'ho he passat bé fent el podcast, m'agrada molt parlar de cine, llavors... Ja es nota. Sí, bueno, m'agrada recomanar pel·lis, m'agrada gaudir del cine amb amics, i ha sigut molt guai. Cada setmana o cada X temps tenir... Cada 4 mesos. O cada 4 mesos tenir com un programa que fer. Apropar el cine als pocs... a la poca gent que ens escolta. Però bueno, en plan, és que m'ho passa molt bé amb vosaltres. És guai fer el programa... Ui, Pau, que maco. Això que em fico a plorar. Però res, en plan, tornarem, potser no en frame a frame, potser amb altres coses, Àlex? Carlex canvi. Això, frame a frame seguirà. Frame a frame seguirà, i si no segueix, jo lluitaré no passa res. perquè segueixi, no serà dissident. Això. Però la cosa és que si no torna en format podcast, sempre pot tornar d'alguna altra manera. Llavors, tornarà. És com quan a les pel·lis de Marvel fiquen el Capitán América volverà. Pues volveremos. ¿Vale? Ho deixem aquí. Que maco, Tu, Pau, que vols dir? Que bonic. Fes-te un rap de comiat. Uah, bro, sisplau, intenta fer... Ara m'he de fer un rap. No, bro, però molt... És molt complicat. Tira't unes barrites. Una barra. Home, ara... Molt ràpid. Com intentant recordar una mica l'any que hem passat. El freestyle és freestyle. Bro. Més lento. Va, porfa. Però de veritat, he de fer un free ara. Tira't el ràpid, bro, que encara que... Ahir el cotxe estava estirant a un i... Punch. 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 Yo. Punch. Ei. Punch. Ei. Punch. Gràcies, Miquel, mem, per fer-me el bombo. La caixa no la fa, però la caixa jo te la pongo. Ei. Parlem de frame a frame, cada dia, every day. Jo estic analitzant-los. Ok? Així que escolta'm, ha estat molt bé aquesta experiència, jo juro me l'emportaré analitzant, comentant, aprenent, estant, convidats, amistat, paraules, tot això el que ens arriba fins l'ànima. Ei, som amants. I és el millor final que podia tenir la segona temporada de Frame a Frame. Gràcies a tots els que ens heu escoltat, que no són pocs, Tampoc anem a tirar-nos aquí de flipaus perquè ens ha escoltat gent, ens han escoltat familiars, ens han escoltat Antònia amics Cinèfila, el Pepe. I gent que no són i tots els que ens heu escoltat, família, amics i qui no ho sigueu, gràcies perquè ens feu molt feliços.
Si algun dia podem... Bueno, doneu-nos un missatges d'amor o likes, que això ens animen una Que el mica Popomes a seguir. posi algú del rap. Aneu comentant. Clar. Popomes, per tu, un altre cop. I res, doncs, només us podem agrair estar aquí, escoltant-nos, i que bueno, seguirem fent encara que no estigueu aquí, perquè ens fa feliços a nosaltres. Però Farem i no ho pujant. esperem que hagueu après alguna de cine, us hagueu rigut un rato. I no estudieu comunicació visual. Anava a dir el mateix, bro. I no estudieu comunicació visual. Un petonàs a tothom. Digues. Oh. I Per la Nina, let's go, framers! Vinga, a prendre pel cul.